Bé, molt bona nit, com diuen els suposos, trobem els dits perquè avui tot surti bé i no surti com al començament. Dèiem, quan ens veia, però no se'n sentia, que en primer i abans de passar a resumir tot el que ha estat d'actualitat informativa aquesta darrera setmana, que en primer lloc tenim que agrair les paraules de lloança envers el programa de la setmana anterior i que nosaltres doncs, agraïm aquestes paraules i, en definitiva, perquè això ens suposa doncs, més força per tirar endavant Ràdio Televisió. Ara, anem ja, però, a parlar del que ha estat d'actualitat aquesta darrera setmana. Sens dubte, igual no tan sols a Cardedeu, sinó arreu de Catalunya, el que ha estat de notícia són les eleccions. Unes eleccions que, com tothom sap, es celebren el proper dia 29 i són les eleccions al Parlament català. Fa dos dissabtes, també, i seguint amb aquest tema de la campanya electoral, s'inicia precisament aquesta, la campanya electoral. A Cardedeu, per no ser menys, també hi ha tota aquesta moguda política a nivell de cartells, mítings electorals i a l'assolir la política un clar primer pla en converses i, en definitiva, també a la vida diària de tots els catalans i també dels cardedeuencs. I així, la primera setmana no ha tingut visites de gent important que ja han començat a donar caliu aquesta campanya electoral. El dimecres, i ho fem cronològicament, i ens visita Josep Maria Collell, que és conseller d'Economia i Finances de la Generalitat de Catalunya, que juntament amb autoritats municipals, recordem que a dalt de l'escenari hi havia el senyor Comas i el senyor Sobirana, i assistir també Josep Montal, número 25, i representant comarcal a les llistes convergents. A l'acte de Convergència i Unió celebrà a l'Esbarjo i assistiren unes 100 persones. També hi fent campanya electoral divendres i després d'haver recorregut diverses poblacions de la nostra comarca, visitar Cardedeu Marta Ferrusola, esposa del candidat convergent a la Generalitat Jordi Pujol. I finalment, el dissabte, Esquerra Republicana realitzar un acte a la Mongia on hi participa Xavier Casassa, número 12, a les llistes d'aquest partit per Barcelona, el senyor Garranzos, representant comarcal en aquestes llistes, i Jaume Rodri, per tots conegut, i en aquest cas número 2, d'Esquerra Republicana a les llistes, en aquest cas, per Girona. De tot aquest tema electoral veiem ara el següent reportatge. Mira, veiem, depèn d'un determinat, no? Això depèn del dia 29 de si ens podrem continuar veient o no. Veiem si no vols, veurem. Sí, veure'ns sí, però veure'ns en aquest sentit. Doncs jo avui aquí no hi soc ben bé com esposa del president, sinó que estic en campanya electoral, aleshores hi soc com una militant de Convergència, com una militant que està fent campanya electoral, perquè als militants de Convergència ens toca treballar tots. Hi ha uns que enganxen, hi ha uns que pengen, hi ha uns que parlen, hi ha uns que reparteixen, depèn. Aleshores, o de vegades els que parlen després pengen o després enganxen, o, en fi, tots fem de tot. Per tant, jo avui aquí soc fent campanya electoral, però m'ha fet molt de goig venir-los a veure, venir a veure que vostès aquí tenen un centre per poder-se trobar. Ja m'explicaven, el seu president m'explicava les idees de poder-ne fer una residència, de poder fer el mateix que deia el senyor alcalde. Jo crec que per part de la Generalitat, l'ajuda que hi ha hagut per fer coses d'aquest tipus, doncs, si... Em comprometo gairebé, jo no puc comprometre com a Generalitat, però sí com a la idea del partit, com a la idea que domina Convergència, que nosaltres, dintre del nostre pla, tenim previst això, l'assistència a la gent gran, l'assistència a les llars de jubilats, l'assistència a les residències de jubilats. Sobretot perquè hi ha molta gent que està sola, hi ha molta gent que no té o on anar, i sobretot quan estan malalts, quan tenen una malaltia crònica, que aquests són els casos difícils, els casos que els hospitals no volen, els casos que han de tenir precisament aquest cuidado i aquesta ajuda. Jo no puc prometre res, ni molt menys, perquè aquesta no és la nostra manera de fer, aquesta no és la nostra política de prometre. Es pot donar. Prometem a treballar per totes aquestes necessitats. El nostre pla, així ho sabeix, i la nostra actuació fins al moment ha estat aquesta. No es promet res, però es treballa fent un poc que es pot anar fent a dintre, un poc que s'ha pogut anar fent dintre dels 4 anys, s'ha fet i es pensa continuar fent. Per tant, jo, com a campanya electoral, els diria que pensin molt, pensin molt el dia de votar en quines són les seves necessitats
i amb qui s'hi pot oferir aquestes necessitats o s'hi pot pal·liar aquestes necessitats. Aleshores és qüestió de veure qui les ofereix, és a veure qui les programa. Nosaltres les tenim pensades, nosaltres les tenim escrites i per tant ens sembla que això és important. I res més. Només treballem perquè Catalunya vagi endavant i no anem d'anar estirant la mà, mendicant sempre des de Madrid que ens enviïn quatre pessetes i que ens puguin venir aquests senyors de Madrid a fer-nos els mítings, a fer-nos les xerrades. Nosaltres som prou capaços perquè nosaltres ens estimem Catalunya i només diem això, diem que ens estimem Catalunya i volem que la gent de Catalunya visqui bé. Res més. És diumenge de Rams. Tothom, qui més qui menys, el més practicant o menys practicant, se'n va amb la palma al pulmó, el llaurer a l'església de qualsevol poble o al vell mig de la plaça de l'Ajuntament per esperar la benedicció. En els nostres dies, i malgrat existir encara aquesta tradició, hom prefereix estar-se al llit o anar a passejar si fa un bon sol. Què hi farem? Malgrat això, ahir a Caraveu va viure amb tota la intensitat el diumenge de Rams, i és, qui més qui menys, va estrenar una sabata o un mitjó, tot sigui, i surt rodolí per la tradició. Seguim el Senyor a fi que fets per la gràcia.
participants de la creu, participem també de la resurrecció i de la vida. Preguem. O Déu omnipotent i beneïu aquests rams a fi que nosaltres, que seguim amb exultança el nostre rei Jesucrist, puguem arribar a la gestió eterna per la bondat que amb vos viu i regna pels segles dels segles. Senyor, augmenteu la fe dels qui esperen en vos i escolteu la per qui us supliquen, per tal que els qui avui presentem els nostres rams al Crist triomfant, us oferim també les bones obres. Ell que amb vos viu i regna pels segles dels segles. Amén. Stop the shouting. If every town was still, the noise would you. The rocks and stones themselves would start to sing. En aquesta època són freqüents els sondejos, les enquestes sobre qui guanyarà les eleccions al Parlament. Nosaltres hem sortit al carrer també i hem fet una enquesta i un sondeig, però la pregunta no era qui guanyaria les eleccions al Parlament, sinó una altra. Vostè el divendres sant què menja, carn o peix? Peix. Val, gràcies. Peix, peix, nen, peix. Jo pescau. Eh? Ah, jo indiferentemente, m'és igual. Crec que la bondat del corazón no estriba ni en el pescado ni en la carne. Sin el procurar hacer el mejor bien posible a todos los demás. Si no, vale. Malament, gràcies. Bon dia. Pecado. Una mica tot. Vale. Peix. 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 Vale. Peix. D'acord. Pues peix. Peix i bacallà i... Mira, ous d'usos i coses així. Peix. Pescar. Peix. Bacallà. No mengem carn. Segur. Jo pescar. El divendres peix. Lo que d'aigua fa comer. Peix. Deixa mirar que s'ho... No me'n recordo. Andràs? Pescado. Peix. Peix. Ah, no sé. I tu? A mi m'agrada no, tot. Jo no tinc mania. L'Institut de Batxillerat de Caralbeu cada any celebra una jornada escultural. Uns anys es fan al llarg del curs o unes es fan l'any durant tota una setmana. Aquesta setmana, del 9 al 13 d'abril, l'Institut de Caralbeu va tindre la Setmana Cultural. Aquest és el reportatge que us oferim sobre aquestes jornades. Es fa la col·laboració de tots. Participa. Ai. I com veia aquest escolt de la ràdio revista Setmana Cultural, la gent de l'Institut i la gent de l'Institut va col·laborar molt en aquestes jornades culturals.
unes jornades culturals que van tenir molts actes i un d'ells que va estar cada dia van ser cursets com aquest. Tres notícies que una mica estan relacionades amb obres. El casal del jubilat està sent millorat. Mentre les tranyines, la brutícia, les parets brutes i la instal·lació elèctrica deficient segueixen sense ser tocades, en el pati s'han instal·lat o s'estan instal·lant uns bancs que poden ser necessaris, però més que fer construir bancs, caldria que arreglessin aquest nostre casal propietat municipal, encara que tan sols fos una mica. I seguim, en aquest cas, el passeig Pau Casals està també sent objecte d'una sèrie de millores, unes millores destinades en tot moment a aconseguir que el trànsit per aquesta zona sigui molt millor. I en aquest cas, i finalment, cal dir que Ràdio Televisió Cardedeu sempre està obert a qualsevol sugerència i si teniu algun problema envers qualsevol qüestió i si ens ho feu i així ens ho comuniqueu, intentarem amb la mesura de les nostres possibilitats resoldre'l o intentar esbrinar alguna solució. Ràdio Televisió Cardedeu va rebre fa dies la queixa d'un ciutadà pel mal estat dels arcens, és a dir, els llocs on s'aparquen els cotxes a tota la zona de l'avinguda del rei Jaume. Un mal estat que provoca pols i angúnies a la gent que viu a les cases que estan just al costat d'aquests arcens. Aquest mateix ciutadà ha fet arribar escrit a la ciutadà, en definitiva, de qui depèn el seu manteniment, però no ha rebut una resposta esperançadora, i d'això ja fa un parell d'anys. Nosaltres, posant en contacte amb l'alcalde de la nostra vila, el senyor Comas, ens ha comentat que l'Ajuntament, en aquest cas, no pot fer res, ja que en el tema de les carreteres, malgrat passar per al vell mig del municipi, és competència exclusiva de la Diputació. Per tant, en aquest cas hem intentat esbrinar-lo, i ja ho sap aquest ciutadà, té d'insistir a la Diputació i, en tot cas, demanar la intervenció i la mediació de l'Ajuntament per millorar la circulació i els arcens de l'avinguda del rei en Jaume. És molt important i l'esport en les hores lliures. Excursions en bicicleta. Caminar descalç per casa, per la sorra de la platja. Passejar a un bon pas. És aconsellable, també, les dietes pobres en calories, amb molta verdura, fruita fresca, iogurts, llet, i en posició de repòs, si estem sentats, aixecar les cames a l'alçada del cos. Si estem estirats, aixecar-les per sobre del cap.
Mona és el nom que es dona al pastís que el padrí ofereix al seu fillol, com a present el dia de Pasqua de Resurrecció. Actualment és un costum estès per tot Catalunya i per tot el Llevant peninsular. Els erudits no han d'explicar l'origen del dolç ni l'origen de la paraula, però la majoria de teories coincideix que la mona ha estat sempre un present fet a persones o a divinitat. Tingui l'origen que tingui, aquest pastís no és un fet aïllat. S'ha d'entendre formant part del conjunt d'una festa, la Pasqua, la gran festa de primavera, tan important com Nadal a l'hivern o Sant Joan a l'estiu. Si n'analitzem els components simbòlics, veurem que cadascun dels elements que componen la està directament relacionat amb el moment del temps en què apareix. Parlem de les mones tradicionals, fetes amb pasta de pa adobada i en forma de tortell, amb ous durs a sobre. El cercle del tortell és un dels símbols fonamentals i com a signe de l'unitat original i del cel, indica els moviments cíclics. En forma de cercle representa el sol i l'or, la imatge del sol. L'ou simbolitza la renovació periòdica de la natura. No és pròpiament un naixement el que indica, sinó un renaixement, resurrecció, que és retorn, repetició. La força generativa de l'ou, admesa per tot el món, s'ha assimilat en altres llocs al conill. Aquest animaló tan prolífic ha simbolitzat l'amor i la fecunditat, però si l'ou es menja, la carn del conill ha estat prohibida. Potser perquè reflectia amb massa claretat els plaers i les tendències animals. La mona, menjar xai per dinar i la sang per esmorzar. Menjar truites de molts ous i trencar aquests ous com s'havia fet, picant-se'ls mútuament entre els qui s'estimaven. Amos i criats i enamorats són costums nostres tan ancestrals com el que es practicaven a Baviera i es practiquen encara, on per obtenir de l'ou la virilitat se l'han de menjar amb closca i tot. En la mona, els ous han tingut també un paper pràctic. Com que després de la guerra del 30 mancaven motlles per a fer figures de xocolata, els pastissers amb enginy van descobrir que ajuntant ous de diverses mides podien fer l'esquelet de qualsevol ninot o figura. Aquesta tècnica l'usen actualment els pastissers europeus per poder competir en imaginació amb la invasió de figures de xocolata de baixa qualitat que hi ha en els supermercats. Que us hagi agradat tant el Cardedeu Informatiu, tant el Consell per la Salut i aquest programa especial de les mones, i així que ens perdoneu les petites errades que hem tingut, ja que aquest programa ha estat en directe. Molt bona nit i que passeu una molt bona Setmana Santa. Fins al proper dilluns.